Especialista municipal voluntari i voluntària és un projecte de cooperació tècnica del Fons Valencià mitjançant tècnics d'ajuntaments i de mancomunitats que formen part del fons viatgen durant un mes a països del sud per a compartir aprenentatges i experiències. Aquest projecte ja té 10 edicions i han passat més de 100 assistències tècniques. La cooperació tècnica és l'intercanvi de coneixements i experiències entre el veïnat del nord i del sud, amb l'objectiu de després transferir aquests intercanvis i sabers en els diferents països, tant del nord com del sud. A nivel personal, porque evidentemente fue un contacto con otra cultura, pero con una cercanía de las personas que me acogieron que en realidad me emocionó. Jo venia del món de l'arqueologia, del món de la història, i poder estar en el món Inca, en Inca Pirca, i un projecte molt interessant de renovació, sobretot de posada en valor dels recursos culturals. Va ser una cosa molt interessant des del punt de vista laboral, però des del punt de vista personal també molt. Para mí ha sido un regalo enorme porque he aprendido, he crecido, he conectado con personas increíbles, a las cuales algunas de ellas puedo ya llamar amigos y amigas. Esto me hace valorar realmente por qué estoy en este trabajo, por qué trabajo en turismo y que merece la pena. Ha estat, en definitiva, una oportunitat de compartir coneixements, experiències, però sobretot il·lusions, no? I el que té de bo és que aquesta oportunitat no s'acaba en el temps, no? Sinó que continua ara per ara, no? Doncs l'impacte que ha tingut aquest programa ha sigut tant en la vida professional com personal. Els aprenentatges rebuts a Bolívia, al Centre Juana Zurduy, tenen que veure en treballar el feminisme i la igualtat des de l'arrel, des de la comunitat, empoderant a les dones des de la base. I això és una cosa que m'he portat per al meu treball també. Para mí participar en este programa ha supuesto un aprendizaje tanto a nivel de conocimientos técnicos, desde cómo desarrollar un proyecto en un entorno internacional con una serie de personas y una serie de criterios y de funcionamiento muy diferente, aprendiendo de cuestiones urbanísticas en un ámbito muy distinto. Cooperación técnica municipal implica un aporte cultural, que implica no solamente una transferencia de tecnología, sino un aprendizaje de valores, de costumbres, tanto en este caso en la Comunidad Valenciana como en los países como Ecuador, que podemos establecer una relación de intercambio, de conocimiento, de aprendizaje que enriquece nuestras culturas.